D'ací uns dies, Gori complirà els 65 anys amb la intenció de retirar-se de la primera línia de foc. Després de mig segle de trajectòria professional i després de 41 edicions acudint fidel a la cita del primer diumenge de març, Gregorio Juan Gori disparà el dia 3 de març la seva última mascleta a la plaça de l'Ajuntament de València. I s'acomiadà per la Porta Gran amb una soberbia i atronadora disparà d'estil tradicional, ixe que sempre l'ha caracteritzat i que ha fet d'ell un mite en el món de la pirotècnia. La d'enguany era una mascleta molt especial i això es palpava en l'ambient. Instants abans de pegar-li foc, Gori assegurava no estar excessivament nerviós i afrontar la seva última mascleta amb la satisfacció del treball ben fet, però també amb la responsabilitat de despedir-se de la seva gent estant a l'altura. Nerviós, no, home, algo, però responsable de lo que n'hi ha i de lo que va vindre a veure-ho i que isca tot bé, pues, la responsabilitat, si vols tu, però no és nervit, és... El nerviosisme seria si l'oratge no acompanyara, estiguera núvol, estiguera plovent, però bueno, ara és la responsabilitat que implica estar així. Això no s'ha ningú més que el que ho fa. Des de primera hora del matí, Gori i el seu equip anaren muntant minuciosament cada una de les fases d'una mascleta fabricada en sa casa i que, com és marca de la casa, anava a ser disparada per la pròpia mà del mestre pirotècnic. Sense cables ni ordinadors, sense artificis ni fums de colors. Només pólvora, pólvora i més pólvora. Vella, una mascleta vella. Vella perquè són de les primeres que jo inicia així, fa 40 anys, que no tenia, només que li falten les canyes, que s'han eliminat les canyes i alguna carcassa atòmica. Però de lo demés, pues, vella perquè no porta floritures, no porta colors, no porta fums, no porta caixes automàtiques. És tot nostre, és de la comunitat valenciana, de Mislata en concret. Ha fabricat la partida del Quint i tot el que hi ha així, pues, pràcticament és tot vell, diguem. Durant tot un dia, Gori fou l'home més buscat, el més fotografiat, l'idolatrat, sempre que va a la plaça de l'Ajuntament Oest, però enguany encara més, perquè l'idili d'este il·lustre mislatera en València i les seues falles estava a punt d'arribar a la seua fi. Gori ha tancat un cicle convençut de que ha arribat el moment de deixar pas a les futures generacions. Com t'ha dit antes al principi, això és una responsabilitat, que a vegades el cos se maura i ja no és tan... Ja, el temple ja no és el mateix que quan tenia 20 anys i 30. Entonces, així, pues, ja que patir antes durant la fabricació, durant el muntatge, durant el dispar, i bueno, pues això més pront te perjudica allà certes edats i jo, que no m'agraden les màquines, pues lo millor que faré serà retirar i matar el cuc d'una altra forma, però sense tanta responsabilitat. El nom de Gori va sempre lligat al de Mislata, una ciutat que sent autèntica devoció pel seu pirotècnic i que en esta ocasió estava més orgullosa que mai del seu veí. Com també ho estava l'alcalde, Carlos Fernández Bielsa, que s'acosta a la gàbia en els moments previs a la mascleta per a desitjar-li sort. Bueno, Mislata es pólvora y Mislata es Gori. Mislata no sería Mislata si no fuera porque tenemos uno de los mejores pirotécnicos, para mí realmente el mejor, que bueno, hoy vamos a disfrutar de una de probablemente sus últimas mascletas y evidentemente va a hacer vibrar la plaza como lo ha hecho durante los últimos 40 años y por tanto para los mislateros es un orgullo contar con un pirotécnico, con un maestro y estamos tremendamente orgullosos. A més de l'alcalde i molts dels regidors de la Corporació Municipal, la plaça de l'Ajuntament estava plena de mislaters i mislateres que no volgueren perdre's l'última actuació de Gori. Bueno, yo creo que la plaza del Ayuntamiento de Valencia hoy se llena de mislateros y mislateras, pues para rendir homenaje a Gori, a nuestro amigo Gori, al maestro, que sin duda es el que lleva el nombre de Mislata a las fallas y a todos los lados de la comunidad, disparando pólvora y color, que es lo más importante en estos momentos de tanta dificultad. Com cada diumenge de falles, milers de persones s'inundaven el centre de València com si d'una marea humana es tractara.
i tots presenciaren una mascleta espectacular que va complir amb les seues expectatives, incloses les del propi pirotècnic, que no podia amagar la seua satisfacció. I és que encara no havien acabat de sonar les últimes explosions del terratrèmol final i ja s'escoltaven els aplaudiments d'un públic que es va rendir als peus de Gori. Després de la mascleta i al coll dels seus ajudants, Gori s'obri pas entre la multitud i puja al balcó de l'Ajuntament per a rebre la felicitació de les autoritats i de la fallera major de València, Begoña Jiménez. Des d'allí, el pirotècnic de Mislata aguaita el carrer i alça els braços per agrair el suport d'un públic que potser mai el torni a veure, però que tampoc mai oblidarà el seu nom. Gori, un dels grans de l'art de la pirotècnia.